Morir indemne, sense cap arruga ni tristesa als ulls. Als 102 anys, per dir alguna edat. Haver tingut molt sexe amb risc d'amor. Uns quants naufragis benignes. Una parola plena de fruita. No sobreviure a cap amic. Jo esperava això de la vida. Ella no volia res de mi ni de vosaltres.